Benvinguts al Friki Online Càpsula 312. Seguim amb Norma i seguim amb la història, però tal com dèiem a Victus, que els fets històrics estan molt documentats i tota la història està molt documentada, menys el personatge que era inventat per crear una narrativa d'aventura al mig d'aquests fets històrics i aquestes batalles, doncs ens anem una mica a tot el contrari. Per això sí, a una altra integral. Los Borgia. Los Borgia de dos bestioles que són ni més ni menys que Milo Manara i Alexander Jodorowsky. Edició integral, els quatre volums dels Borgia, en aquí, en aquest totxacó, que ens porta tota aquesta bogeria que va idear el senyor Jodorowsky junt amb Manara. En aquí sí, agafen tot de personatges reals i es munten la de Sant Quintín. Es munten una història, jo tercera la història, però que és brutal. Brutal en tots els sentits. En el sentit de gran guinyol, de grotesc, d'exagerat. Podria semblar una pel·lícula de Fellini, però més aviat semblaria El Calígula de Tinto Brass. Una superproducció amb Udo Kier com a actor principal, com a Papa Borgia, i amb molt de sang i fetge, molt de sexe i molta marranada per tots cantons. Espectacularment dibuixat per Manara, a vegades, com sempre, un punt encartronat i amb uns colors que de vegades no ajuden, però com que és tan loco aquest guió, ens funcionen bé, perquè ha de ser un color. Veiem, mira, aquí el senyor Udo Kier de jove, que fa de Papa Borgia, amb escenes, ja veureu, grandiloquents, evidentment amb tots aquests tocs eròtics que té Manara, típics i tòpics que esperen els seus seguidors, i amb una violència i virulència extrema. Us enganxarà, t'enganxa com un riu, mireu quines pàgines, i és realment una bogeria que ja enganxa de final a començament. Intríngulis, misteris, tota la mitologia que s'havia parlat dels Borges, exagerada encara més sota la pluma del Alexander Jodorowsky. Evidentment, qui no estimi Jodorowsky i qui no li agradi Manara, que se n'allunyi. Però si t'agrada Manara i t'agrada Jodorowsky, disfrutaràs. Los Borgia, integral, un clàssic de dos clàssics actual, amb tapadura i amb volum espectacular. En aquest cas sí que tenim, això sí, veus, això no ho deia, anava a dir, les portades originals netes, i a més un petit pròleg de Carlos Zenón, que ja ens adverteix del que ens trobarem, on ens passarem la història pel forro i disfrutarem veient les barrabassades d'aquests Borgia creats per Jodorowsky. Salut i a llegir còmics.